Jo crec que ha estat l'èxit, no? Una de les claus de l'èxit ha estat aquest, que ha coincidit un moment, com tu dius, tan bèstia, tan intens políticament, que no havíem viscut mai, per tant, un moment inèdit a la història de Catalunya, amb un format també inèdit en la història de la televisió a Catalunya. S'han trobat, s'han ajuntat i ha fet que funcionés. La gent té set d'actualitat, de política, d'anàlisi i també d'anàlisi tranquil·la, que és la que ofereix el FAQs, no? Un punt de vista diferent, amb tots els protagonistes, però sense crits, o s'intenta sense crits, donant veu a tots els actors, a tots els punts de vista. Jo crec que això la gent ho necessitava, al moment ho requeria, ho continua requerint, i FAQs, TV3 i El Terrat hi van posar el format. La pressió és molt gran. La primera pressió és la que ens posem nosaltres mateixos, no? Cada setmana, per aconseguir tenir els protagonistes, els temes que han estat actualitat aquella setmana, per aconseguir explicar-los des de diferents punts de vista, des de tots els angles, que no se'ns escapi cap veu. Per tant, la primera pressió és nosaltres. Una altra pressió és la del moment, no? Estan passant moltes coses i s'ha de saber explicar de la forma més objectiva, si és que es pot dir així, possible, no? Que no s'escapi res. I l'altra, la pressió de l'entorn. FAQs està al punt de mira, però no FAQs. Catalunya, la política, tot el que està passant ara mateix, tot és d'una màxima sensibilitat, no? I a la mínima que fas una cosa que molesta amb uns, llavors molesta amb els altres. Uns pensen que t'has quedat curt, els altres que t'has passat de la ratlla. Llavors sí que és molta pressió, però per això, també pel mateix moment que estem vivint. FAQs no és un programa informatiu. No tractem, no donem informació, tractem l'actualitat. I amb diferents elements ho fem. Ho fem amb cares a cares, ho fem amb entrevistes, ho fem amb quatre periodistes que col·laboren, que són diferents cada setmana, que no són tertulians, que són periodistes, per tant, que ens ajuden a entendre també el que està passant. Ho fem amb actuacions musicals, ho fem amb vídeos d'entrada i de sortida. Tots aquests elements diuen coses de l'actualitat, però dins d'un format d'entreteniment. I ho fem amb la samarreta. La samarreta és un element més, és un missatge més. A vegades s'entén, a vegades no s'entén. Per mi va ser una gran sorpresa i una gran il·lusió que em truquessin per optar a presentar el FAQs. Evidentment, jo no era l'escollida d'entrada, es van fer unes proves, i per mi va ser una il·lusió enorme. Vaig tremolar de dalt a baix quan m'ho van dir. Amb el Ricard ens coneixem de fa molts anys, perquè havíem coincidit a Ràdio Sabadell, i crec que tenim una admiració mútua, si es pot dir així. Jo estava contentíssima per ell, per el gran èxit que estava fent. I quan m'arriba a mi l'oportunitat de fer-ho, doncs jo des del primer moment tinc clar que jo faré una altra cosa, perquè jo no sóc el Ricard Ostrell. Per tant, si algú esperava un FAQs Ricard II, no em vindria a buscar a mi. Per tant, era evident que seria una cosa diferent. Feia 11 anys que estava a RAC1, per tant, crec que és una etapa prou llarga com per esperar que t'arribi un canvi, no? Cap dels dos els he buscat. 8 al dia me'l van oferir dins del grup Godó. Per mi va ser un gran honor, no?, que optessin per mi, pel Jordi, per posar en marxa 8 al dia, el nou 8 al dia. Va ser un repte molt gran, perquè després de 11 anys fent ràdio, plantejar-te fer tele vol dir moltes coses. I va ser molt divertit. A més, amb el Jordi també ens coneixem, clar, i hem treballat junts durant molt de temps, i poder posar en marxa un projecte nou com era 8 al dia va ser molt, molt engrescador i molt interessant. I al cap d'això, 3-4 mesos, t'arriba l'oportunitat del FAQs, que és com el gran trampolí, no? I m'hi vaig tirar de cap. Jo, de moment, no he notat cap diferència a nivell de llibertat, de dir vull fer això, vull portar aquesta persona, vull parlar d'aquest tema. Cap problema, cap diferència entre la pública i la privada. Als dos llocs, a l'hora de plantejar temes, convidats, sí a tot. Més aviat el problema o la diferència la noto en el sentit contrari. Hi ha certs convidats que no volen ser convidats a la pública.